Queralbs inaugurarà el 6 de juliol una nova estació meteorològica. Aquesta ja es troba gairebé funcionant del tot i se situa en un indret privilegiat amb unes vistes excepcionals. Ha estat una iniciativa de Meteo Guilleries amb la col·laboració de l'Ajuntament de Queralbs. Un equipament que serà totalment automàtic i autònom, és a dir, que funcionarà contínuament les 24 hores del dia, tots els dies de l'any, i el que farà és recollir les dades en aquí, les principals variables meteorològiques, que són temperatura, humitat, pressió atmosfèrica, pluviometria, radiació solar, direcció i velocitat del vent. L'estació porta un sistema integrat que recull totes les dades i les envia a un servidor que les distribueix a través de la xarxa. Nosaltres sempre en diem d'això informació meteorològica del territori pel territori, perquè moltes vegades hem de buscar punts de referència propers, més o menys propers, per saber quines dades tenim. En canvi, aquí no, aquí tenim informació de primer ordre que ha de servir per tothom. També s'han instal·lat dues webcams, una a la pròpia estació i l'altra a l'Ajuntament. Són càmeres que ens han donat una visió, a part de turísticament potent, deixeu-m'ho dir així, i de promoció del territori, que és una eina que també volem i pensem que els ajuntaments han de fer servir. Hi podem trobar sensors de temperatura, d'humitat i de radiació solar, així com un anemòmetre i un pluviòmetre. Aquest últim amb un sistema de calefacció per evitar les glaçades. Els aparells ja estan recollint dades i només resten petits retocs relacionats amb la